Com és habitual des de fa més de 30 anys, quan acaba la temporada, el Balomano La Roca va celebrar el passat dissabte el sopar de cloenda. Crec que ha sigut positiu al 100%, no? Vull dir que els equips sèniors s'han mantingut dintre de la seva línia, han quedat cinquers de tant de femení com de masculí. La principal és la base, que per primera vegada a la història un equip català, això ja t'ho vaig comentar una vegada, havia quedat campió d'Espanya cadet femení. Això és una cosa extraordinària. Cinc equips més han anat a campionats d'Espanya. Jo crec que ja no es pot demanar res més. Fideuà, arròs negre i tot tipus de carn van fer gaudir de valent els més de 200 assistents. Un cop acabat el sopar, va arribar el moment més emotiu de l'acte. Després de fer desfilar tots els equips del club que van rebre la samarreta commemorativa dels 65 anys de l'entitat, l'espíquer de l'acte va fer menció a l'exdirectiu Enric Castelló, desaparegut fa pocs dies, i el públic es va fondre en un llarg aplaudiment. Posteriorment, el president Joaquim Planas i el directiu Josep Borrell, que van rebre la medalla d'argent de la Federació Espanyola d'Handbol 15 dies enrere, van pujar a l'escenari a rebre un obsequi per part de l'entitat pels més de 40 anys com a directius del club. El Balomano La Roca també va voler premiar Joan Carles Planas, que va rebre una insígnia commemorativa pels seus 26 anys com a delegat a diferents equips del club, i a l'exjugador, entrenador i actual regidor d'Esports, Albert Bassa, per la seva tasca a l'entitat. El club també va premiar l'equip cadet femení, que s'ha proclamat campió d'Espanya, i el seu entrenador, Javier López Reche, va posar en valor la gran tasca formativa que porta anys fent l'entitat i que els ha portat fins aquí. La vuitena edició del Premi Joan Planas va ser per Josep Oriol Catafal Piol, per la seva dedicació al Balomano La Roca, des de ben petit i per complir a la perfecció els valors del club. L'acte va finalitzar amb l'entrega de la medalla d'or del club a directius que porten més de 20 anys a l'entitat. És el cas de Francisco Peláez, Lluís Osdorgoitea, Teresa Bufi, José Luis Grande, Jesús Casales, Antonio Rueda, Xavier Dubà i Toni Mora.